Demòstenes, el més gran orador de la història de Grècia, era tartamut. Ah, aquesta no la sabies. Oh. Per això va haver de treballar més que ningú per parlar alt i clar. Diuen que cada vespre corria per la platja cridant al sol per exercitar els pulmons i que a la nit s'omplia la boca de pedres i es posava un ganivet a la boca per forçar-se a parlar bé, que això és un exercici que ens feien fer a la Facultat de Comunicació, però amb un boli Bic en lloc d'un ganivet, per vocalitzar una miqueta millor. Sense fer tot això, al segle XXI també podem entrenar-nos per parlar bé i per perdre, sobretot, la por a parlar en públic. D'això volem comentar avui amb la persona que ens acompanya, concretament la Marta Albaladejo, que és coach de comunicació i lingüista. Marta, bona tarda. Hola, bona tarda. Benvinguda a la tribu. Moltes gràcies. Has pres notes durant l'estona que portes aquí? Perquè portes molta estona aquí, trobo. Doncs no he pres notes. No, No. En general, què? Tens aprendre... En general m'agrada molt. Sí, molt a gust. També que si ens arriba a dir que som uns patates, trobo que l'entrevista a partir d'aquí hagués costat. Però bé, l'haguéssim fet igualment. Veig que us divertiu molt, que això està molt bé. Sí. Hi ha ratos de tot, saps què vull dir? Hi ha moments Woody Allen, que algú es queda dormit, saps, enmig d'una entrevista, però això és més ells que una altra cosa. No, però la primera hora ha estat bé, avui. No, portem dies bons ara, Molt fort ha sigut lo d'això. Ara portem dies... Què hem fet avui a la primera hora? Això tot... La d'aquest d'això, qui era? El rei. El rei, la carta del rei hem parlat. Creu que té una web, el rei. Sí, la Casa Reial, té una web, sí, que ha estrenat. En fi, endavant. Molt bé, podem continuar? Sí. Moltes gràcies, nois. A veure, Marta, en general diries que tothom és capaç d'aprendre en públic, de parlar en públic, perquè hi ha gent que té pànic haver de parlar en públic. Sí, però tothom és capaç, sí, tant que tothom és capaç. Tret dels muts. Els muts, no. Amb llenguatge de signes? Poden parlar amb llenguatge de signes, sí, d'això no m'hi dedico, però pels altres sí, és un aprenentatge. Tots hem après a parlar. Perquè no hi ha cap nen que neixi parlant. Però és veritat que tots sabem parlar, però en canvi hi ha unes tècniques que es poden aprendre, perquè no és el mateix parlar tu i jo fent un cafè, que tu i jo parlant a la ràdio, que tu i jo dalt d'un escenari. Clar, és diferent. És que aprendre a parlar tu i jo, així una conversa, hem après durant molts anys i moltes hores d'entrenament, amb el paper i la mama, que et van parlant, et van fent preguntes, t'indiquen com és una conversa. En canvi, parlar en públic és una activitat que molts no hem tingut moltes hores d'entrenament i molts anys d'entrenament. Tothom que tingués molts anys i moltes hores d'entrenament n'aprendria. I si no, doncs fas un curs i ho fas compilat. Tu en fas d'aquests cursos. Què s'ensenya allà? Com funcioneu? Mira, bàsicament practiquem. Bàsicament practiquem. I la base està en filmar i mirar i escoltar i veure quin és l'efecte que donen els altres al que tu dius. Perquè cada cop hi ha més gent que ho necessita. Sí. A nivell professional, sobretot. Sí, és una necessitat gran i a nivell professional, i a vegades una persona gran, hem tingut alumnes allà a l'Ateneu que potser és una persona que té 80 anys i està en un casal d'avis i li donen la responsabilitat de lliurar un premi i fa un curs, i n'aprèn, i ho fa bé. Hi ha l'exemple contrari, aquesta gent que té un carisma innat per parlar en públic, no? Que dius, ningú li ha ensenyat i en canvi té sentit del ritme, té sentit de l'espectacle, sap posar èmfasi on toca, sap portar la gent d'un sentiment a l'altre amb una frase... Mira, aquí sempre és polèmica, no? Quan faig cursos i tractem aquest tema sempre hi ha polèmica, però a mi em sembla que innat no és. El que és innat és el caràcter. Per exemple, que una persona sigui més extravertida, que li agradi ser graciosa, però després si aquesta persona, doncs, quan era petit, doncs vivia en una família que se l'escoltaven, que se'l miraven, que li donaven seguretat. Tot acaba amb els pares, Això ho anava fent, anava a una escola on li feien parlar, quan aixecava la mà la senyoreta li deia què vols dir, i li deixaven explicar. Tot això és aprenentatge. Però tot això no és una seguretat que després et converteixis en un bon orador. Perquè una persona pot haver passat per això i ser una tímida empedernida, per exemple, i dir, jo és que no sóc capaç de parlar davant d'un auditori. Tot i que a casa m'hagin escoltat, que a l'escola hagi pogut dir la meva... Aquí ens estaríem moltes hores, Sí, doncs no les tenim. De totes maneres, dius, una tímida empedernida no és una persona extravertida.
dic, un nano que sigui, o una nena que siguin extravertits, ja tenen la tendència a parlar. I doncs són aquests que sembla que siguin nat. Sembla que siguin nat. Però si haguessin viscut a la selva no n'haguessin après. A on? Cuita. A la selva, com el Mowgli. No la comarca, maco. Jo n'he pres de parlar i fot un discurs, que fot un discurs... No tinc temps, però te'l fotria jo. Que és de la selva. Ell ho ha interpretat malament. Vull dir, sí, aquests nens que han nascut... No, sí, ell és de l'altra selva, no de la jungla, diguéssim. En fi, fem una cosa, fem com una classe pràctica. Classe pràctica. Molt bé. Sí, et sembla? Vinga. Plantegem unes quantes situacions. Xavi, ens ajudes, per favor? Sí, perquè tots ens trobem alguna vegada amb la necessitat de parlar en públic o parlar en situacions que, en fi, que no són les converses habituals o normals amb la família o amb els amics. Per exemple, fa molt temps que estem buscant feina i finalment ens han trucat una empresa per fer-nos una entrevista. Una entrevista de feina. Aquí també és un lloc que hem de parlar, no en públic, però sí amb algú que no coneixem i que és important com parlem. Com ho hem de fer? Mira, primer hem de ser com som nosaltres, no? Escoltar, abans de parlar, el que és més important és que escoltem bé què volen de nosaltres, què ens demanen, com s'expressa aquella persona que ens està entrevistant, quina mena de vocabulari té, perquè sigui el que diguem, s'adapti a com és la persona que ens està entrevistant. Perdona, però aquí no hi ha la primera contradicció? O sigui, hem de ser com som, però alhora ens hem d'adaptar a l'interlocutor. Hem de ser com som, i el llenguatge, que fem servir bons alumnes, aquí, el llenguatge ha de ser adaptat a l'auditori. Però hem de ser com som. S'ha de mirar per veure per on va la persona i dir, ara m'adaptaré una miqueta a tu, però no perdré la meva identitat. Clar. Molt bé. Clar, sí. No és el mateix explicar, no? Si tu has d'explicar una classe de com es fa una ràdio i tens nens de 7 anys, o tens persones que són professionals de la teva professió que han fet la mateixa carrera amb tu. No m'atreviria, no. Jo amb 7 anys, mira, encara... Sí, amb els nens sí. Ja t'acompanyaria. Amb els nens vacilo i tot, saps què vull dir? Què més voleu saber? Sí. Sabeu qui sóc jo, què? No sabeu qui sóc, no m'agrada, clar. Aquí el més complicat és controlar els nervis. És controlar els nervis. És que no es poden controlar els nervis, els has de deixar que passin. Clar, però estàs en situació d'inferioritat, no també? Com? Que camuflar, d'alguna manera? Camuflar, sí. En els cursos ensenyem truquets, no? Per exemple, doncs, si agafar una cosa, mira, veus, per exemple, això que fas, que agafes un bolígraf a la mà, doncs si t'estan mirant i agafes un bolígraf a la mà, doncs queda més dissimulat. Sí, però jo me'l vaig acabar clavant al braç, Clar, això és perillós. Això és perillós. I si és un bolígraf d'aquests metàl·lics i fas la rateta i doncs comença tothom a mirar... Una vegada vaig trencar un vidre, Sí, molt malament, molt malament. Clar, perquè, per exemple, comencem a mossegar-se les ungles, no? Que és una cosa que fem sense voler. Descalçar-se és millor agafar un boli i distreure les mans. Una altra situació, pot ser que tinguem una petita empresa i que estiguem a l'altra banda de la taula, és a dir, que som nosaltres els que hem de fer l'entrevista de feina. Aquí, quin to hauríem de buscar? Bé, el que ens importa és saber quin objectiu estem perseguint, perquè a vegades hi ha persona que quan em demanen assessorament diu, bé, quin objectiu tens en aquesta entrevista? Diu, no ho sé. Clar, malament. No? Si vas a caçar i no saps què busques, no? Doncs clar, si vas a caçar bolets, no? Tu que ets de la selva, doncs clar, si no saps si vas a buscar rovellons o rossinyols, clar, depèn d'una elevada, has de tenir clar què vull. Tenir l'objectiu. Quimeres no, que està prohibit ara. No, res de quimeres, no. Objectius assolibles. Assolibles, per exemple, busques una persona com vull que sigui aquesta persona, què espero d'ella? Doncs que ens puguem entendre bé, que sigui molt sàvia, que no em discuteixi. Ens estimem a la llarga. Sí, potser. Bé, això pot acabar de feina, no de parelles, És una altra història. Bueno, a vegades les coses van barrejades. No, aquí no, aquí a Catalunya Ràdio no hi ha ningú que s'emboliqui amb ningú, No, aquí no. Jo tampoc ho recomano, Això eren converses una mica complicades perquè estem buscant feina, però no eren públiques. Anem ara amb una situació que és parlar en públic ben bé. Ens han convocat a una reunió important a la feina i s'espera que donem la nostra opinió sobre algun tema. Sala de direcció, 14 cadira, o 20 persones. Sí. I hem de parlar, ja. I nosaltres som qui organitzem la reunió o simplement som un mes? Mira, som un mes, però s'espera que presentem l'informe de resultats d'aquest any. Molt bé. Aleshores hem de mirar de ser breus, de començar amb una frase que sigui interessant, no? Per exemple, jo us puc explicar com podem resoldre això que ens passa. Positiu, missatge positiu. Missatge positiu, un missatge que cridi l'atenció. Això vol dir que els resultats no han anat gaire bé. Perquè si comences dient jo sé com podem resoldre això, és que l'EGM no ha anat bé. Per exemple, això no ens passarà a nosaltres. No, aquí no passarà. Aquí no passarà. Que sona ara ja? No estic fent la promo de sota perquè la gent vagi arribant al missatge subliminalment. No ho necessiteu. Pensis,
No et pensis. Molt bé, després de la primera frase, què? Després de la Perquè la primera frase, si som hem de mirar contundents i promotem de ser resultats, i aquí estem posant les expectatives altes. Sí, però és que si no ens escolten. Tu m'has dit en una reunió. Sí. És diferent de quan tu parles en públic a un auditori que està esperant a veure què diràs. No? En una reunió, com no parlis i diguis alguna cosa, és que et prenen la paraula. Per tant, has de dir alguna cosa que t'escoltin i que es faci escoltar, perquè si comences dient bé, és que jo... també Ja t'han pres la està, paraula. Jo ja m'he avorrit, o sigui, ja m'anirà cap a una altra banda, ja, només amb aquest exercici. Sí. Clar, aleshores vol dir que la primera frase és important i després tenir-ho ben preparat perquè sigui molt breu. L'economia en una reunió és molt important. Les reunions és de les coses més cares que es fan a les empreses. Clar, però a més, després ha d'haver-hi algun missatge real, o sigui, no val només oratòria. No? O sigui, podem arribar a camuflar que no sabem què dir o que tenim una mala notícia fent servir una bona oratòria? No, jo he de dir que no. El que passa és que els clàssics, no, que escrivien de retòrica, una cosa que deien és la retòrica és la manera de demostrar el que és fals a través del que és cert. No? Aquesta és la mala fama que té l'oratòria. Una bona argumentació permet argumentar qualsevol cosa. Que dius, a veure, però no havíem quedat que estava molt malament i de sobte que diu acabat de parlar i em sembla que és la millor idea del món. I dius, com ho ha fet? Ho sé. Això és vàlid a la curta, però no a la llarga. No és el que jo recomano, no? O sigui, l'oratòria no és per enganyar. L'oratòria és per posar un bon envoltori, diguem-ne, a un bon producte. Però si no tens un bon producte, no cal que et gastis diners en l'envoltori. Llença-lo. No? I la quarta, aquí hi ha auditori. Hem fet, per exemple, un treball sobre la història del nostre barri i l'Associació de Veïns ens ha demanat que fem una conferència al centre cívic. T'ha passat això? T'ha passat això? Podria passar. A mi no, però trobo que em podria passar. I tant. Esperem que l'auditori siguin unes 50 o 60 persones escoltant-nos durant una hora. Molt bé, bon context, no? Sí, però Déu-n'hi-do el repte, Perquè una cosa és fer el treball a casa i escriure'l en paper i l'altra és explicar-ho allà davant de tothom. Mira, allà davant de tothom, primer, hi ha una recomanació que sí que puc donar, que és sobre l'actitud general, que no té a veure ni amb els gestos ni amb les paraules, sinó amb quina actitud m'enfronto jo a això. Doncs pensem que cap persona és inferior a una altra persona, ni superior a una altra persona. Això fins i tot com a lliçó de vida em sembla perfecte. Això diu l'ONU, em sembla, no? Sí, ho diu l'ONU, doncs molt bé. O sigui que aquí... Però què vols dir amb això? A metges sense... Vull dir que els que m'estan escoltant no són pitjors que jo, ni jo sóc pitjor que ells, no? Quan tenim aquesta sensació de pànic escènic i ens sembla que no ens sortirà i comencen a tremolar les cames, comences a suar... Tenim molt poca autoestima, no? Clar, és perquè penses que tu potser no donaràs la talla i no seràs prou i t'estàs sentint inferior, però en realitat del que tu parles, tu en saps. I allò que diuen que t'has d'imaginar tot l'auditori despullat? Home, depèn de què et passa a tu quan t'imagines l'auditori despullat. No vaig provar un cop i vaig tonto. Diuen això o que te'ls imaginis, perdoneu, al lavabo? Bueno, si a tu et funciona, home, és una imatge que realment humanitza molt. Vull dir, no? Tu penses, segons qui al lavabo, dius, com jo. Tu pots trobar desviat a terra, Si et serveix, fes-ho servir. Però, en tot cas, la idea és que els altres són iguals que a mi em distrauria. Jo sóc igual que els Sí, jo em sembla quins pits té aquella, saps? Jo curteta, saps? No, no és una bona. I s'ha de portar tot molt ben preparat, el que direm? Sí, s'ha de portar molt ben preparat, no es pot improvisar. Però tampoc llegir amorrat a un full durant... No, si està ben preparat ja t'ho saps, i aleshores ja no cal que llegeixis. Però per improvisar bé no s'ha d'improvisar mai. Però en canvi, exacte, alguns dels hits d'algunes conferències són precisament quan improvisen. O sigui, quan veus aquella persona que s'ha sortit del guió i ha tingut un moment genial. O quan et penses que estan improvisant. Jo no sé si estic autoritzada per explicar... Sí, ara m'he de autoritzar. Mira, exacte, tu firma això, tu signa... És una anècdota real sobre l'expresident Pujol, que avui n'hem estat parlant, no? Anècdota real. Doncs jo conec molt bé una persona que era tècnic de so quan ell feia les campanyes electorals pels pobles de Catalunya, i arribava a un poble i deia, ai, que m'he descuidat els papers. És igual, però el que és important, quan jo passava per aquest pont i veia... I doncs feia el discurs. Però quan anava al poble següent, feia el mateix discurs. També s'havia descuidat els papers, no? Que llest. Això
És molt llest, evidentment. 23. És molt llest. Té una molt bona preparació en oratòria i això és un truquet de la retòrica clàssica que és un tòpic que es diu jo no sóc orador. Mireu, no és perquè jo m'ho he preparat, és perquè em surt del cor. Clar. Però en realitat està molt ben preparat. Clar. Sí, com quan a la ràdio ens diuen Està bé. però no llegiu res. Ai. Si sabessin les hores que passeu escrivint. De llegir com foto casa jo cada vespre. Els meus comentaris que semblen tan frescos i així, Tots guionats. Tu sí que ets un tot fresc. pensat. Els comentaris no, però tu sí. Va, doncs vinga, fem una altra cosa. Ara que ja sabem les normes bàsiques de diferents situacions, com hem de parlar en públic, centrem-nos en persones que realment ho han de dur a terme, o sigui, persones que treballen d'això o que la seva feina implica parlar en públic molt sovint. El que dèiem, persones que per la seva projecció o la feina ho han de fer, que són els nostres referents, i que, a més, se'ls permet un marge d'error molt petit, perquè a la mínima tots ens hi enganxem els primers als mitjans de comunicació. Ara volem analitzar com parlen alguns personatges públics per si en podem aprendre alguna cosa, en positiu o en negatiu. Començarem amb Mariano Rajoy. Mariano Rajoy, la setmana passada, el president del govern espanyol va fer una entrevista a Televisió Espanyola i la periodista Maria Casado li va fer la pregunta més òbvia, la pregunta número 1 que tothom s'esperava que li fessin, que és Espanya ha de ser rescatada, i ell va trigar, atenció, 7 llarguíssims segons a respondre. Presidente, ¿España necesita un rescate? Vamos a ver. Yo no sé si usted ha pedido un crédito alguna vez. I aquí va començar aquest exemple i això tal. se li diu tangent. 7 segons. Això és un error gravíssim, no? Doncs sí, evidentment que és un error gravíssim. No sabia que era un dels vostres referents, Sempre. en Mariano. Sí, sempre. Es veu aquella foto d'allà? Val. Doncs no cal que li feu un costat en amb aquesta tècnica, perquè no és una tècnica que... Com s'entén? Amb els assessors que té al seu voltant, com s'entén que la pregunta més evident que et faran no tingui una resposta preparada? Mira, segurament tenia una resposta preparada, però no s'esperava la pregunta d'aquesta manera. Diu, ¿necesita un rescate? La cosa és que la part no verbal de la comunicació no la podem tenir tota preparada. Vosaltres us prepareu totes aquestes escaletes i els guions, tot escrit, la part del text, de la paraula. Però després hi ha el no verbal, que en la parla, encara que no hi hagi imatge, el silenci és una part no verbal. No ho hem vist, però hem pogut escoltar-ho, no? I aquesta part no verbal és on surt la veritat. És on surt el que realment estem pensant o estem sentint. I no es pot evitar? No es pot domar? Home, si tu et dediques... Mira, no. No facis... No, home, poder no facis... Sí. No es pot domar, jo diria que no. Pots anar a un curs, per exemple, o quan és una cosa molt compromesa. Per exemple, algú diu, bé, faré unes declaracions, però després no admeto preguntes. Per exemple, no sé, si tu arribes a casa teva, Tati, i et trobes la teva parella, i li dius, m'estimes? I fa... Igual li diu, ¿tú tienes un crédito? Vamos a ver. ¿Tú tienes un crédito? Vol dir que hi ha una part inconscient que l'has atrapat. No, vol dir que no m'estima. Vol dir que no t'estima. Vol dir, exacte. O sigui, no es pot intentar enganyar. Si un li pregunta, necessita un rescat, i fa... és que necessita un rescat. És que necessita un rescat. Òbviament. Artur Mas, l'endemà de la manifestació de la Diada, Artur Mas va fer un discurs que tothom va reconèixer que havia estat bastant clar, defensant clarament la independència de Catalunya, però no va fer servir la paraula independència. Va utilitzar una altra construcció, va dir estructures d'estat. I l'objectiu és dotar Catalunya d'estructures d'estat. No serà fàcil perquè l'estat espanyol no ens ho posarà fàcil. I no serà fàcil perquè, de fet, si analitzeu els processos que hi ha hagut en la Unió Europea des del punt de vista de la sobirania, veureu que no hi ha ni un sol precedent d'una nació com la catalana que iniciï un procés cap a la sobirania dintre de la pròpia Unió Europea. Procés cap a la sobirania, estructures d'estat, però independència no ho diu. Jo estic esperant el diccionari polític, metàfora i significat. O sigui, realment els polítics són els mestres de les metàfores. Sí, no sé si això és una metàfora. No sé, o de les... Un eufemisme. Un eufemisme, exacte, aquesta és la paraula. Mira, ell va evitar una paraula, que és la paraula independència, que té unes connotacions. Totes les paraules, vosaltres que treballeu en paraules, sabeu que tenen connotacions. I ell va buscar paraules que fossin més concretes i no tan abstractes.
Home, independència em sembla bastant concret a mi, Mira, per exemple, imagina't un fill que es vol independitzar dels seus pares. Sí. Això als seus pares els hi pot sonar, però què està dient aquesta criatura? Està boig, no? En canvi, si el fill diu no, jo ja vindré a dinar i a portar la roba a rentar, simplement és que vull anar a viure a casa la iaia, per exemple. Doncs això... Independència molt rara. Artur Mas, és que portarem la roba a rentar. No ho sabem, I que quedem visquera que la nostra iaia. No ho sabem, però és una manera de dir una cosa més concreta. Tenir estructures d'estat és més concret i, en canvi, la independència és més general. Més concret o no tant? És a dir, crear estructures d'estat és una cosa una mica menys que ser absolutament independents? Bueno, jo diria que no, però això aquí entraríem en un altre camp, no? No és menys. És el mateix. No, diu que és més concret. És més concret tenir un estat. Defineixes més què necessites. Potser sí. Clar. Un altre. Andreu Mas Colell. Tothom coincideix que el conseller d'Economia en sap molt d'economia, però a vegades costa una mica d'entendre. Aquí sí que m'adormo. Això ha representat, per una banda, una disminució dels salaris públics d'un 5%. Aquesta és una. També hi ha una parada considerable d'inversions, on posposar inversions. També en l'àmbit universitari. Perdó, però... Està aquest senyor, Clar, dius, ostres, què fem amb això? Perquè és que el missatge hi és, no? I en sap molt i tal, però no arriba. Mica de caleta. Ara, un got de llet. Què s'ha de fer amb això? Bé, això ho ha de I quan dic això, perdó, no vull dir Andreu Mas Colell. Això ho ha de decidir. Oratòria, per favor. Que no Jo voldria dir, no sé de quan és, aquest tall de veu, no sé de quan, però si mirem els primers i mirem els més recents, jo he vist una evolució. Ah, sí? Sí, he vist una evolució. Vostè és una mica Convergència, vostè. Els va molt a favor. A millor. Jo he vist una evolució a millor. No, el que passa és que vaig treballar a la Pompeu, com ell. Érem companys. No, però a part d'això, té molts tics del discurs acadèmic, no? Com, per exemple, fa un tipus de discurs a mig camí entre l'oral i l'escrit, és un discurs que sembla que faci les pauses perquè els alumnes puguin prendre punts. Clar, per parlar amb els mitjans de comunicació no és el tipus de discurs adequat. I potser massa elevant, no? Amb les paraules que escull... Bueno, disminució no és aquest tall de veu, no és que siguin paraules molt difícils, però són conceptes molt complexos. Sí, i com que són molt complexos, un oient... mira d'explicar-los senzills, però no són senzills, no es pot explicar senzills, no? Bueno, són coses que passen. Però s'ha de simplificar a vegades el missatge, no? S'ha de simplificar, sí. És el que dèiem, d'adaptar-ho al públic que tens. Anem a un exemple ara de persona que se'ns posa a la butxaca cada cop que obre la boca. No oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. El trobem tan a faltar, ara mateix, tot això. Diu aquest, el rei, ha sortit en Pep, fotent un discurs. Què té en Pep Guardiola, que cada cop cobra la boca, ens quedem tots embadalits, alguns ploren, d'altres el volen com a president de la Generalitat. Mira. Què fa, que combina molt bé l'emoció i la raó? Sí, jo em sembla que, a part que una de les coses que fa és que parla que el pugui entendre tothom, no? Que és això que dèiem d'adaptat al públic, qualsevol persona pot entendre això que diu, a part d'això és que parla amb el cor. Parla amb el cor i dirigit al cor. Però hi ha alguna cosa d'allò que ens deies abans que sembla que parla més del cor del que parla? Saps el que deies al Pujol, que fa veure que tot surt del cor o no? Jo no he dit que fa veure que tot surt del cor, sinó que era improvisat. No ho sé, això ja no ho sé. En el cas de Guardiola no ho sé, perquè no el conec íntimament. Però és veritat que sí que sembla que tot el que diu està bastant pensat. Segurament que sí, que està pensat. I que calcula molt els efectes, perquè més en un entrenador del Barça tot es magnifica, no? Sí, segur que calcula molt els efectes. Jo em sembla que tothom que veiem que ho fa bé és perquè ho ha preparat bé. No surt sol. Després hi ha una altra cosa que no sé si es porta al DNI o a l'ADN, com diria la Laura. Però, per exemple, hi ha molts yanquis, hi ha molts nord-americans que tenen un sentit de l'espectacle brutal. Entre ells, l'actual president dels Estats Units. America, I never said this journey would be easy, and I won't promise that now. Yes, our path is harder, but it leads to a better place.
Mira, fins i tot ells que no entenen l'anglès, bé com que... Bravo, Amèrica! Amèrica! Això que ho fa l'entonació, la potència, el missatge... És un gran orador, evidentment que és un gran orador. I amb missatges molt diferents, perquè fa 4 anys parlava dels somnis, dels desitjos, i ara en aquest fragment l'hem sentit dir que el camí serà difícil, que el camí és llarg, que ningú va dir que això seria fàcil. Això és com en Mas. Sí, és el mateix, és el mateix tipus de discurs. Són dues grans, diguem-ne, si m'ho permeteu, bèsties de la comunicació, vull dir que... Convergència, sí. Convergència ha vingut molt ben arreglada, per cert. Jo que no sé per què m'heu posat tot homes en aquesta... No és normal. Exemples. No hi ha cap dona oradora. És veritat. Segurament que perquè encara avui dia, percentualment, n'hi ha moltes menys. Sí, evidentment que sí. A veure, no podem negar que Obama és una persona que sap comunicar molt bé i és molt eficaç. I el que notem en ell és una gran confiança en ell mateix. No? Si et fes, per anar acabant ja, a triar un orador o oradora de la història... No en trio cap. No en tries cap, No en trio cap. Com a bona professional, molt bé. Laura, digues. Mira, en Ramon a través del Twitter ens felicita per l'entrevista i parlant de dones, l'Alba diu que l'Alba, que és consellera del districte de Gràcia, ens diu que ha estat prenent apunts justament per tot això que hem estat parlant, perquè d'aquí una estona el ple de Gràcia aplicarà alguna d'aquestes metodologies. Mira, ja ho tenim. Doncs molt bé, segur que li surt molt bé. Si hem aconseguit Veieu com sí que n'hi ha? Veieu com sí que n'hi ha? La nostra feina té un sentit. Moltíssimes gràcies a la nostra convidada, la Marta Albaladejo, que és coach de comunicació i lingüista, per haver-nos donat aquests consells sobre què podem fer per parlar millor quan parlem en públic. Que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies.